S'intensificarà sobretot aquesta tarda. Exacte, feia temps que no passava perquè són 2 dies forts i en alguns llocs de propina encara dimarts seguirà plovent. Per tant, bona part de diumenge, gran part de dilluns i en alguns sectors part de dimarts. De moment, la pluja s'ha anat estenent a partir de les 9, 10, 11 pel centre i sud de Catalunya, després ha pujat cap al Pirineu, a hores d'ara plou a gairebé tot arreu, s'ha intensificat a les comarques interiors de Girona, a l'àrea de Barcelona, 9 litres al Garraf, cap al sud, 16 litres a Sant Jaume d'Enveja, però ara mateix, per exemple, a la Panadella hi ha 2 graus de temperatura. També n'hi ha 2 a Prades, per tant aquí és aigua. Al matí nevava a Prades, però ara s'ha convertit en aigua. Per tant, la neu està a cotes habituals, on neva normalment a l'hivern, estem al febrer, això és normal, doncs cap als 1.000, 1.100 metres, no baixarà més. Potser a la tarda cap als 700 o 800, algunes zones interiors, sobretot del Prepirineu. Les comarques afectades per la nevada, amb aquest avís del Servei Meteorològic de Catalunya, on nevarà més i amb més probabilitat en color taronja. Ripollès, Berguedà i Solsonès, tota la zona del Prepirineu i Pirineu Oriental, lògic, estem en una llevantada. També nevarà probablement a zones altes de la Selva, Vallès Oriental, Guilleries, Montseny, Osona, zones altes de la Garrotxa i, per descomptat, l'Alt Pirineu, zones altes de la Noguera, quan diem altes volem dir 700, 900 metres, i els llocs on estan verds no és que no hi nevi, sinó que la neu estarà a cotes molt altes i anecdòtiques a partir dels 900 o 1.000 metres. Atenció, però també aquest avís de pluja, que pot ser intensa, forta, 20 litres en 30 minuts, alguna tempesta, i fins i tot acumulada 50-100 litres més o menys del Garraf, Penedès, Anoia, cap al litoral sud. Situació que demà es repetirà en aquestes mateixes comarques i tornarà a ploure de 50-100 litres. Què vol dir això? 2 dies de 50, 100, 150 litres. Això és una llevantada que farà créixer rius, rieres, barrancs, per tant, precaució. En el mapa del pronòstic de la tarda s'observa perfectament com la neu no agafa cotes baixes. Aquí tenim aquesta imatge de neu que ha caigut al Caro, fantàstica, uns 5 centímetres fins i tot, però dèiem que la neu afectarà cotes de 700 a 1.000 metres en aquestes zones indicades i, en general, pluja. La notícia és la pluja, que tan bé anirà. I tant. Gràcies, Dani. T'esperem després. Fins ara. Les negociacions entre Junts per Catalunya i Esquerra per aconseguir un acord i poder investir un president avancen. Els republicans es mostren esperançats. Avui han viatjat a Brussel·les per reunir-se amb Carles Puigdemont. Xavi Coral. Sí, és una reunió que s'està fent amb total secretisme. Ha vingut cap aquí una delegació d'Esquerra Republicana i també alguns dels negociadors de Junts per Catalunya. L'objectiu és rebaixar les tensions dels últims dies, que Puigdemont expliqui als republicans quina fórmula d'investidura proposa i que des d'Esquerra Republicana li puguin plantejar les seves condicions. Esquerra ja ha dit que ha de ser una via que garanteixi que es podrà tirar endavant una investidura efectiva i la posterior formació de govern. Remarquen això, que ha de ser una investidura efectiva perquè no estan disposats a que ningú